Bé, bona tarda a tothom. Començaríem el plenari extraordinari avui 22 de desembre, quan són les 7:03 de la tarda, i aniríem primer a la part resolutiva, a l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, número 10/2022, de data 29 de novembre de 2022. Abans de la votació voldria excusar tant a la companya, la regidora, la Laura, com la Montse, que les dues es troben indisposades i que no poden venir. No sé si per l'acte hi ha algun comentari, alguna observació. Cap dels quatre portaveus. Aniria a votació. Vots en contra, abstencions. Doncs amb el vot per unanimitat de tots els presents quedaria aprovada. Aniríem pel segon punt de l'ordre del dia, expedient 1339 de 2022 de contractacions, i és la proposta d'acord per l'adjudicació del contracte de les obres de la primera fase contemplades al projecte d'execució d'ampliació i millora de les instal·lacions d'eficiència energètica del poliesportiu municipal. Ja és un pas més i en aquest cas fem l'adjudicació del que ja hem vist per les diferents aprovacions de tot el que fa referència a les millores del poliesportiu. No sé si hi ha alguna observació o alguna paraula demanada. Endavant. Molt bé. Veïnes, veïns aquí presents, a tots els que ens seguiu o seguiran, han diferit aquest ple a través del YouTube. Regidores, regidors, senyor secretari, bona tarda a tothom. Aprofitar l'oportunitat per desitjar al veïnat de Sant Climent unes molt bones festes en companyia de les vostres famílies i éssers més estimats, i que de cara a l'any que està a punt de començar, que no us falti la salut i petites il·lusions per continuar fent camí a la vida, i que aquest any que està a punt de començar sigui la fi de totes les guerres. Doncs la convocatòria del ple extraordinari d'avui està motivada per l'adjudicació de les obres de la primera fase d'ampliació i millora de les instal·lacions d'eficiència energètica del poliesportiu, o almenys així ho diu en el motiu de la convocatòria del ple. El cert és que més enllà d'adjudicar aquestes obres a una empresa constructora, no he sapigut veure cap document del per què això s'hagi de celebrar avui, i no, per exemple, en el ple ordinari que es celebrarà a finals del mes de gener del 2023. Segurament, o és probable, que per iniciar les obres quan abans millor, immerses en plena campanya electoral, si no, són difícils d'entendre aquestes presses. La veritat és que dimarts vaig intentar obtenir aquesta informació trucant al senyor secretari en dues ocasions i també enviant-li un correu electrònic per entendre el motiu de la necessitat de convocar aquest ple, però lamento dir que no he tingut resposta. Penso que no hagués costat massa donar una resposta, ni que la resposta hagués estat que la decisió era corresponent a l'alcaldia. Sent així, avui ens trobem en aquest ple extraordinari amb dos únics punts a sotmetre a votació del ple, juntament amb l'aprovació de l'acte anterior: l'adjudicació de les obres del poliesportiu municipal i l'esmena al calendari fiscal del 2023, que s'ha de corregir per una errada en la seva tramitació. Però, curiosament, no sabem res del projecte de pressupostos del 2023, el que personalment em sembla una renúncia inexcusable. És inconcebible que qui té la voluntat de governar el poble no redacti la norma bàsica que ha de guiar l'acció de govern, és a dir, els pressupostos, de la qual a dia d'avui els regidors que estem a l'oposició no tenim cap tipus d'informació. Que no s'aprovin uns pressupostos perquè no hi ha una majoria en vots, que no seria el cas, perquè vostès tenen una majoria absoluta, podria ser una opció, no la més desitjada pels interessos del poble. Ara bé, que es renunciï a presentar els pressupostos del 2023 em sembla inexcusable, a la vegada que un greu error en la gestió i planificació
d'aquest equip de govern que n'és el responsable. Si parlo d'error en la gestió i planificació és perquè considero que està directament relacionat amb el punt que ara estem tractant, l'adjudicació de les obres de la primera fase del poliesportiu, on únicament una empresa constructora s'ha presentat a la licitació, l'empresa Artífex Infraestructures, a la qual es pretén adjudicar les obres amb una baixa d'un 2,45%, el que serien uns 25.000 euros de baixa, sobre el 1.024.000 euros abans d'IVA, que seria l'oferta tipus. I que a més aquesta empresa no ha contemplat en les millores la petició que s'havia fet per part dels tècnics de l'Ajuntament, que era la incorporació en l'oferta de l'ascensor en aquesta primera fase. Que en una obra de 1.240.000 euros de pressupost base de licitació només s'hagi presentat una única empresa i amb una baixa tan petita ens hauria de preocupar, i molt. Què passarà amb la segona fase, que té un import econòmic molt inferior, concretament de 478.000 euros? D'entrada, tot sembla indicar que només es presentarà l'empresa Artífex, que és la que s'ha presentat a la primera fase. Doncs sembla del tot contradictori que empreses que no han licitat la primera fase i que no han intervingut en la construcció de la primera es presentin a la construcció d'aquesta segona fase. De manera que haurem d'estar pregant perquè a l'empresa Artífex li surtin bé els números a la primera fase, perquè en cas contrari ens podem trobar amb una segona fase on la licitació es pot declarar deserta, amb el gran risc que això comportaria pel municipi. En el seu dia ja em vaig manifestar contrari a separar aquesta obra en dues fases i ara em refermo en el que vaig expressar en el seu dia veient el resultat de la licitació. Si ens haguéssim esperat i haguéssim licitat l'obra total en una única fase, a part d'invertir menys temps i recursos que fent-ho en dues fases, és a dir, licitar un total de 1.718.000 euros del pressupost, és probable que per una banda haguéssim pogut tenir més ofertes a la licitació, doncs econòmicament parlant ja és més atractiu i un fet molt important, però a més tindríem la totalitat de l'obra adjudicada i hauríem de patir menys, perquè amb l'execució d'una obra no es deixa mai de patir, que en la situació de tenir dues fases. Espero que tant vostès com totes aquelles persones que m'han escoltat hagin entès la dificultat que se'ns presenta en aquesta adjudicació, on crec que una part de la societat coneix la problemàtica actual de la pujada de preus que pateix el sector de la construcció, on moltes empreses estan fent concurs de creditors i estan abandonant les obres, fet que ahir mateix va ser noticiable a TV3, i on personalment veig una gestió i planificació molt poc encertada, separant l'adjudicació de l'obra en dues fases. Riscos que considero que no s'haurien d'haver assumit i que espero que no haguem de lamentar en un futur no molt llunyà. Malgrat discrepar de la situació en la qual ens trobem en aquest punt de l'ordre del dia, considero que l'empresa Artífex Infraestructures, a la qual es proposa com a adjudicatària de les obres de la primera fase, no en té cap culpa de la mateixa, i en aquest sentit el meu vot serà una abstenció. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Monteagudo. Doncs bona tarda, bona nit a totes i a tots. I nosaltres també votarem abstenció en aquest punt. I el votarem primer de tot perquè la manca de planificació que ens té acostumat aquest govern, sobretot amb el tema d'inversions, s'ha vist
fa molt poquet, vull dir, amb el tema de l'autobús i amb les obres que s'estan fent a la plaça, al carrer de la plaça. Nosaltres pensem que una gran inversió, com és 1.240.000 euros, ha de tenir una bona planificació, no la veiem. Després, si mirem, com bé has posat l'Isma, el regidor anterior, doncs que és cert, vull dir, tu agafes l'expedient primer i agafes aquest i hi ha millores que no es veuen reflectides. Això significa que possiblement hi haurà coses que el poble no tindrà si haguéssim fet millor la feina. Una adjudicació que té riscos amb tant d'inversió considerem que és una manera d'arriscar el muntant de 1.240.000 euros i després la segona fase. La nostra votació serà abstenció i també aprofito, senyor alcalde, i li dic des de la màxima honestedat i modèstia i sobretot respecte que li tinc a vostè com a persona, evidentment, i com la institució que representa. Aquest grup municipal li demana, una vegada més, que ens faci a mans l'extracte bancari de la tarja. Quan diem extracte bancari, és l'extracte bancari. No diem apunts estrets d'aquest extracte, de la targeta. I li demanem, i que consti en acte literal el que diré a partir d'ara, és que li demanem l'extracte bancari de la compte que hi ha, de la targeta de dèbit que té l'Ajuntament de Sant Climent des de l'1 del 2022 fins a la data d'avui. Així com li demanem l'extracte del Teletac des de l'1 del 2022 fins ara, fins al dia d'avui. I també que consti en acte que si no el tenim amb el plaç de 5 dies, perquè ja ho hem fet en plens anteriors, si no ho tenim amb el plaç de 5 dies, doncs prendrem les mesures que considerem oportú. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Marcos. Benvolguts, benvolgudes. Aprofitant l'adjudicació de les obres de reforma d'aquest equipament importantíssim per al nostre municipi, m'agradaria recordar a tots i totes que, tal com vàrem aprovar el ple passat, també s'incorpora a l'equipament la dotació d'una instal·lació d'energia fotovoltaica en format ESCO, és a dir, col·laboració público-privada que facilitarà, juntament amb les instal·lacions fotovoltaiques, en execució del Casal de Cultura, del CEIC i de l'Escola Bressol, disminuint el consum energètic dels equipaments municipals. Com ja s'ha comentat en diverses ocasions, la inversió realitzada i a realitzar implicarà la instal·lació de 220 quilowatts punta en el conjunt de les instal·lacions i amb una inversió propera a 200.000 euros, tots ells subvencionats per l'AMB i la Diputació de Barcelona. Aquest excedent d'energia s'aprofitarà per als equipaments consumidors vinculats, començant per a l'espoliesportiu, biblioteca, policia local, casal de cultura i parròquia. Per aquest motiu i per seguir avançant en les millores d'eficiència energètica, el grup Som Esquerra, que sempre estarà a favor d'aquestes inversions públiques, el nostre vot serà sí. Perfecte. Algun comentari o res més? Doncs aniríem a votacions. Algun vot en contra? Alguna abstenció? Les 4 abstencions ja comunicades. Vots favorables? Doncs quedaria aprovada el que estem aprovant ara, que és una adjudicació a l'empresa presentada per poder fer l'ampliació i els projectes d'eficiència energètica, i aniríem pel següent punt de l'ordre del dia, que és l'expedient 1496-2022, proposta d'acord per aprovar l'esmena del calendari fiscal 2023, aprovat en data 20 d'octubre del 2022. No sé si hi ha alguna paraula demanada. No? Anirem a expressió de vot. Algun vot en contra? Alguna abstenció? Doncs amb el vot favorable de tots els presents quedaria aprovada per unanimitat. I només em quedaria comunicar-vos que tingueu un bon Nadal, unes bones festes, que gaudiu sobretot de la companyia, de la família, d'aquests moments que a vegades són tan difícils,
i que puguem intentar ser cada dia, com sempre dic, una miqueta més feliços. Agrair sempre el treball de tots els presents que fan que el servei municipal sigui el millor possible i que aquest 2023 ens porti moltes alegries i que els desitjos que té tot Sant Climent es compleixin amb les seves màximes possibilitats i objectius. Moltíssimes gràcies, bon Nadal i bones festes.